Doncs mira, aquesta polèmica és que encara no l'entenc jo. A nivell personal em va preguntar una persona que què pensava de la creu, i jo dic, bueno, doncs està aquí de tota la vida, per tant, diu, és que han dit que la traurien. Dic, doncs jo, primera notícia, no sé que la traiessin. Dic, bueno, si la treuen, igual la treuen per netejar, i si no, doncs posaran una altra cosa. Però això va ser un comentari personal. Com a associació de veïns, bueno, trauran la creu per netejar-la i després, en principi es tornarà a posar, però si veig que hi ha tanta polèmica, el que farem serà una enquesta a tota la població del Turó de la Peira si la volen o no la volen. Si no la volen la traurem i si la volen la posarem. Jo no tinc cap problema absolutament amb la creu.